Amb algunes jugadores molt joves, altres d'experimentades i un pressupost molt ajustat, l'Uni Girona és al capdamunt de la Lliga. Ramon Jordana, un mestre del bàsquet de formació, ha posat el llistó molt amunt. La gent, quan s'acostuma a menjar caviar, llavors no vol un altre tipus de menjar. I ara, el que abans era com un dir, ai, quina sorpresa, hem guanyat, mira, hem guanyat, ara s'està convertint, encara que ningú t'ho digui, en una obligació, no? La directora de joc d'aquest equip es diu Noemi Jordana. Sí, ho han endevinat, la filla de l'entrenador i el seu alter ego a la pista. Bueno, és complicat, no?, perquè ja el coneixia, però és exigent perquè és un entrenador que s'exigeix molt a si mateix, que odia perdre i, per tant, si s'exigeix a si mateix ens acaba exigint a nosaltres i per tant, que és dur a nivell d'esforç i de treball, però és agraït a nivell de resultats. Ella, aquí dins de la pista, és una jugadora més. Jo dic, l'única diferència amb les de més és que a vegades li porto algun tàper de la mama, no? Sí, li porto algun tàper de la mama. Aquesta és l'única diferència entre ella i les de més, no? Ifi Bekwe va obtenir 27 punts i 23 rebots diumenge passat a Logroño, però l'Uni Girona és per sobre de tot un equip que fa somiar tota una ciutat.